El Seguici Popular de Tarragona surt al complet aquesta tarda per primera vegada durant les festes de Santa Tecla. Els diferents elements i balls protagonitzen la tradicional cercavila que té la plaça de la Font com a punt de partida i també d'arribada. Enguany hi ha dues novetats destacades. En primer lloc, aquesta tarda s'estrena el ball de Titans, recuperat de la mà del gremi de marejans. I Àlex Alonso, la segona novetat té a veure amb el ball infantil per excel·lència d'aquest Seguici, el ball del Patatuf. Doncs sí, en el ball dels més petits, que ja estan aquí preparats per sortir en cercavila. La cercavila ha començat ja a l'altra punta de la plaça de la Font, els elements de foc, els diables, encapçalen aquest Seguici que torna a sortir al carrer 3 anys després en la seva totalitat i en el seu recorregut habitual en el dia de la vigília de la patrona. Nosaltres avui volem parlar precisament d'ells, dels més petits, dels del Vall del Patatuf, que tenen una de les novetats que podem veure enguany al Seguici, en aquesta cercavila del Seguici, i que la podrem veure. Ara comencen a ballar, eh? Ja els podeu veure. Mariona, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns què és el que heu fet enguany amb el Vall de Patatuf, una iniciativa que ja feia anys que volíeu posar en marxa. Sí, doncs enguany hem aprofitat que el Vall del Patatuf és l'únic ball de la Festa Major que té una cançó amb lletra, i vam pensar, i per què no la signem amb llengua de signes? I llavors ens vam posar a treballar amb el tema, vam valorar si era fàcil perquè els nens se l'aprenguessin o no, no deixa de ser una coreografia amb les mans, vam veure que era factible i a partir d'aquí ho vam desenvolupar i aquest és el resultat. Com heu treballat això? Com es fa això? Com es trasllada a aquesta llengua de signes? Doncs primer vam parlar amb una intèrpret que li vam proposar, escolta'm... Ara els podeu veure, perdona, Mariona, però és que ara els podem veure com estan signant. Vam parlar amb un intèrpret amb llengua de signes i vam dir, escolta'm, tu això ho podries interpretar? I ella ens ho va interpretar. Aleshores ens vam posar en contacte amb l'Associació de Persones Sordes de Cambrils, perquè aquí a Tarragona no tenim associació, i vam demanar que vinguessin persones sordes a veure el ball, que ens acabessin de polir, ells com a sords, que són els que utilitzen aquesta llengua, que acabessin de polir els signes, o si no n'hi havia un de complicat, que ens en volguessin un de més fàcil. Ja per acabar, entenc que els nens es van tornant, eh? Ja les parelles que ballen i sempre n'hi ha alguns que aprofiten per signar. Sí, sí, la gràcia és que tots els nens i nenes se saben els signes, tots. Perfecte, moltíssimes gràcies, Mariona. Doncs anem a parlar amb segurament la persona responsable de que tot això hagi anat bé. Pots seguir, Kevin, pots seguir, perquè el veiem com ell mateix va seguint i va donant les indicacions també als diferents nens i nenes que estan signant. Kevin, bona tarda. Bona tarda. Kevin, explica'ns una miqueta com ha anat tot aquest procés, com has aconseguit traslladar la cançó del Patatuf a la llengua de signes. En llengua de signes, en relació amb la cançó, com que en llengua de signes també tenim cançons diferents i vaig ensenyar amb els nens i nenes en llengua de signes perquè s'ho aprenguin una mica sobre aquesta llengua. Ha sigut molt difícil amb nens tan petits a fer-los aprendre? No és difícil perquè és una cosa molt bàsica. En cançó, en llengua de signes, és molt fàcil d'aprendre, però en cas de llengua de signes és fàcil d'aprendre, no és difícil. Escolta'm, mira, venim un moment a la càmera. Fes-nos el signe del Vall del Patatuf, perquè crec que us l'heu hagut d'inventar, el signe del Vall del Patatuf. Quin seria? Vall de Patatuf, per la Baratina, doncs Vall de Patatuf, de Tarragona, de Torredembarra, o d'altres llocs on hi ha Vall del Patatuf. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Kevin. De res, gràcies a vosaltres. Bon dia de cercavila. Vinga, adéu. Doncs ja veieu, com aquestes parelles de nens i nenes del Vall del Patatuf i com es van tornant perquè tots saben signar i tots entenen la dificultat que pot tenir per una persona sorda, per un nen o nena sord com ells, entendre els balls del Seguici, que ja comencen a sortir de la plaça de la Font. Això ja no ho atura ningú. Durant les properes 2-3 hores, les carrers de la part alta estaran plens del Seguici Popular de Tarragona.